Hola, petorrets i petorretes! Benvinguts al meu canal de vídeos infantils en valencià. Avui anem a llegir el conte de El caimà blau de l'editorial Moseguello. Espero que vos agrade. Isabel entra en el saló de sa casa en un enorme balum blau. Sa mare el veu i li pregunta: Què és això, Isabel? La xiqueta ensenya lo que porta. És un caimà blau, és gran, simpàtic i tendre. Qui t'ha regalat ixe peluig? Isabel se rasca el cap i se queda mirant al seu nou amic. No me l'han regalat, se n'ha vingut en mi. I no és un peluig, és un caimà. Sa mare no li fa molt de cas. Pensa que han de donar-li en el col·legi. Isabel deixa el caimà en el llit. El caimà se posa còmodo. T'agrada el llit? «Clar que sí!», diu ell somrient. Isabel li dona un abraç molt fort. Està mollet! El caimà viu feliç en Isabel. Ella és molt carinyosa en ell. Sa mare continua creent que és un peluig gegantí. Ell no se meneja quan ella, la mare, passa per l'habitació d'Isabel. Per això sempre el veu quiet. Un dia, el caimà blau li diu a Isabel: «No veig massa bé. Quan vull llegir, les lletres me ballen». Isabel se queda pensant un moment i en acabant diu: Necessites ulleres, però jo no tinc diners per a comprar-les. «Pobre caimà blau, així no podrà llegir els contes d'Isabel. I és que ella ne té tants». Llavors, Isabel té una idea. Ah, la iaia Marta! Isabel vol cridar per telèfon, però com li queda molt alt, no arriba. El caimà blau li diu: «Puja't a la meua esquena i així no arribaràs al telèfon». Quina idea més bona! Isabel s'encaramalla per l'esquena del caimà i arriba al telèfon que n'hi ha a dalt del moble. Iaia, tens unes ulleres de sobre que no uses? La iaia se queda un poc esglaià. I per a què les vols? Per al meu caimà blau. Respon la xiqueta tota sèria. A lo que sa iaia comença a riure a carcallades, creent que es tracta d'una broma de la xiqueta. Sí que ne tinc. Esta vespre te les porte a casa. Que bé! La iaia vol veure el caimà blau de la seua neta. És un peluig enorme que li han regalat. Li explica la mare a la iaia. Però la iaia se dona compte de que és un caimà molt especial. Posa-li les ulleres. Li diu la iaia a la neta. I Isabel li posa les ulleres al caimà blau. Li queden molt bé. La mare d'Isabel entra en l'habitació de la xiqueta. El caimà està damunt del llit de la xiqueta en les ulleres posades. És tan simpàtic. La mare pensa que no és un bon lloc per al caimà, així que se l'emporta al bany. És veritat que és molt suau. En acabant-ix, torna al ratet. El caimà està en la banyera, se refrega l'esquena en un raspall ple de sabó. La mare se creu que estan somiant. Quan acaba el bany, el caimà se'n torna a l'habitació. Obre un llibre, s'ajusta les ulleres i se posa a llegir. Està esperant a Isabel. La mare li conta a la iaia lo que ha passat. Carinyo, és un caimà blau preciós. Mare, és un peluig, no pot moure's. Però és el caimà d'Isabel. Deixa'l estar. La mare torna a l'habitació d'Isabel. Isabel ja està allí. Li està llegint un conte al caimà. El caimà mou el cap i s'ajusta les ulleres. Li agrada la història i li agraden els dibuixos. Per què els costa tant als majors creure el que veuen? Isabel té un caimà. És un caimà blau. És un caimà en ulleres. I Isabel li dona molts abraços. I és que està mollet! I no oblides suscriure't al canal.